En quant a les conclusions que volia fer, nosaltres creiem que és molt important el tema del valor de la política i que realment és en política on es canvien les coses. Hi ha molta gent que me demana per què es fica en política, que això és un lío i a més que sempre tots són problemes i sempre esteu molt qüestionats per les coses que decidiu o per la situació política, perquè crec que realment és la manera que podem ajudar a que les coses canviïn. Nosaltres pensam que Calvià Vila està molt viu. Calvià Vila té moltíssima gent amb moltes ganes de fer coses. El que pensam també és que és vera que necessitem que hi hagi persones al capdavant d'aquest ajuntament que ajudin a que això sigui possible. Tenim la gent en el municipi, tenim les ganes, tenim els ciutadans i les ciutadanes que a més ja ho estan demostrant en les festes i en moltes de les coses que se plantegen en l'associació per a Josep Canyelles i en moltes altres festes i activitats que s'organitzen. Nosaltres que presentam un projecte primer, sobretot, que a més podreu veure, per no estendre més, a la web tienesunacita.com, a l'app de Tienes una cita, que és la nostra campanya electoral. Tenim un equip i una gent que pensam que està preparada amb l'il·lusió i la confiança que som els projectes segur per poder adreçar un canvi, perquè creiem que ha arribat el moment que les coses canviïn i que les coses siguin diferents, i perquè volem un Calvià Vila que jo l'he resumit amb una paraula, perquè crec que com a conclusió ho hem de resumir. Volem que tenim un Calvià Vila amable, obert en els comerços i que sigui realment capdavanter de l'estacionalització turística. Nosaltres volem un Calvià de 10 mesos, però Calvià Vila ha de formar part d'aquesta estacionalització, per el que comentàvem abans de les aportes de la Serra de Tramuntana i que és època de menor activitat a les platges pot ser un al·licient i una de l'estacionalització. La finca d'Esgaratzó, que no hem xerrat gens d'ella, però que també és fonamental i que la tenim totalment, jo crec que descuidada i també infrautilitzada. Crec que és important tenir un Calvià Vila accessible i un Calvià Vila segur. I també crec que el més important de tot és que ho hem de fer de la mà de la gent i de la mà de les persones. No pot ser que no puguem arribar a l'hospital de referència on es passa a la universitat directament amb un transport. Tot això no ho farem sense la gent. Tenim una cita, nosaltres el plantejament que hem fet en aquesta campanya ho veureu per tot el municipi i crec que els socialistes no fallarem i volem estar amb tots vosaltres. Moltes gràcies.